Es tractava de guerrers que, enduts per la seva devoció, volien viure també la vida religiosa. La cerimònia d'ingrés dels nous germans era llarga i complexa. Es deia recepció i se celebrava a la capella de la casa on demanaven entrar. La presidia el mestre i 2 templers feien d'introductors. Els aspirants havien d'acceptar els vots i fer un jurament. Si ningú no s'hi oposava, els admetien tot dient: Us prometem el pa i l'aigua i la roba humil de la casa i molts patiments i treballs. Aixeca't, templari! Aixeca't, templari! Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, secundum in terra et in cielo. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. In nome Pater et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Et Dios inducas in tentationem, sed libera-nos del malo. Amen. In nome Pater, Filii et Spiritus Sancti. Amen.